Rafa Yuste. Un aplaudiment, si us plau. Aquí realitzarem fotografies. Tot teu, todo tuyo, amb la pilota del Barça. I aquest dorsal número 19, Vitor Roque. Pots i fase 19, volta bon ja. Una més? Un poquito más, te quieren ver. La màgia de Vitor Roque, màgia brasilera. Molta qualitat, un aplaudiment per aquests tocs, pel brasiler Vitor Roque, obrigado. Ara farem unes fotografies una miqueta més endavant. Si quieres ponerte aquí, de rodillas, aquí con la Joel. Con sorriso. Pots hi pegar a bola quan mou, si quiser. Perfecto.